com veuria que Vilafranca del Penedès fos parada d'alta velocitat? També es podrien fer serveis públics sobre línies d'alta velocitat i això dependrà de, primer, de que hi hagi la infraestructura i, segon, de que hi hagi un encàrrec per part de l'administració que tingui les competències i que vulgui posar aquest servei. L'operador fa en els serveis públics els serveis que li demana el titular del servei. Catalunya és la Generalitat, el resta d'Espanya és el Ministeri. I ell ens diu, mira, vull que facis aquests trens amb aquestes parades i amb aquests preus. I nosaltres calculem els costos, els diem i a partir d'aquí ens ho encarreguen i tal. En el futur això serà una licitació i nosaltres esperem guanyar-la, però algú més la voldrà fer. Com valora el servei de Rodalies en comparació a altres països europeus? Recentment vaig tenir l'ocasió de veure un estudi que havia fet el Ministeri de Transports francès. Concretament, l'Agència per la Qualitat del Transport Ferroviari, comparant els serveis de Rodalies de diversos països europeus. I resulta que els que nosaltres prestem a Espanya eren molt millor, molt més puntuals que els francesos, que els italians, que els alemanys, que els belgues, que els suecs. Únicament eren més puntuals que nosaltres els trens holandesos. Quin escenari tindrem quan finalitzi el pla de millora de Rodalies? Quan estigui complet aquest pla de millora, ens trobarem en que cal continuar millorant, perquè els serveis públics sempre s'han de millorar i perquè algunes coses que es van fer fa uns anys ja haurem de millorar-les. Per tant, però ens trobarem. Des del punt de vista de lo que notarà el viatger, notarà més puntualitat, en alguns casos més freqüències, perquè podran, al millorar els sistemes de seguretat, podran cabre més trens per hora amb trams de via i es trobarem amb més fiabilitat, per tant, reduint el número d'incidències possibles que a vegades se'ns passen, perquè algunes incidències poden ser perquè, com les que tenim al Maresme, però perquè el mar es menja la via en un moment determinat. Tot això ho notaran els ciutadans i al final què notaran? Més fiabilitat, més capacitat per posar més trens a la via, si l'administració així ho considera necessari, i més seguretat de que arribaran al temps previst i a l'hora prevista.